7 ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Associat, veus unides. És el moment de parlar de llengua i immigració amb la Plataforma per la Llengua. Penso que podríem començar parlant sobretot de la vitalitat, no? De la llengua, d'una situació que ara per ara no és gens positiva. De fet, els experts ja ens expliquen amb tot de dades que la vitalitat de la llengua catalana està molt ressentida. I bé, si més no, nosaltres com a representants d'aquest procés volem reivindicar doncs, el fet que arreu de la societat es reconegui que l'adopció lingüística, sens dubte, el recurs fonamental perquè la vitalitat de la llengua catalana es recuperi. I nosaltres, com a adoptants, venim a parlar de la nostra experiència, del que va bé per adoptar el català i del que no va bé. Bueno, jo vaig arribar a Catalunya quan tenia 9 anys, l'any 64, i als 67 parlava català com parlo ara. I vaig arribar a un barri, al barri de Verdun, de 9 barris, on només hi havia 2 famílies que parlessin català i bueno, jo em vaig fer amic dels fills d'aquestes famílies perquè bueno, era un nen inquiet i volia ser com ells, vull dir, per imitació. Per ser com ells, si ells tenien 2 llengües, jo també volia tenir 2 llengües, perquè si amb una doncs, ja funcionava, amb 2 podia funcionar millor i estic content d'haver pres aquella decisió i m'ha anat bé. Jo aconsello a tothom que faci aquest pas i que això no vol dir que hagin de negar o de no parlar la seva llengua materna. La seva llengua materna és una llengua, la que sigui, que s'ha de preservar també i que el fet d'adoptar el català com a llengua també pròpia no hauria d'anar en detriment de negar la teva llengua materna. De moment crec que ja està bé i ara aquí el company que digui el que consideri. Moltes gràcies per convidar-me. Bé, jo... Ni hem dit res? Escolta'm. Després ho diré, jo ho diré al final. Al final. Tu que has agafat el lideratge, doncs tu... No, home, no, algú havia de començar. Molt bé. Jo porto més o menys el mateix temps que tu i tu parles molt millor el català que jo. A mi me costa una mica parlar-lo. Bueno, però jo tampoc sé anglès i tu sí. Escolta'm. Bé, doncs continuo jo. Gràcies per convidar-me. Bé, jo vaig arribar aquí amb 14-15 anys i ja porto... Aquest octubre faré ja 19 anys aquí. I jo quan vaig arribar aquí, com altres compatriotes meus, no parlava ni català ni castellà. I dominava una mica d'anglès, i anglès com que no era tampoc una llengua molt dominant aquí a Catalunya i a Espanya, llavors em costava molt comunicar-me amb la gent. Així que el primer any va ser com solidari a l'escola, a tot arreu, perquè no era possible gaire comunicar-se amb la gent. Llavors, en principi vaig anar a un lloc que es deia TAE, que allà hi anaven tots els alumnes que venien d'altres països per aprendre català. I allà és jo quan primer cop vaig tenir contacte amb la llengua catalana. I bé, des d'aleshores he anat millorant, aprenent, i jo molts cops quan parlo amb molta gent sobre la llengua catalana, i jo sempre els dic que és una llengua que està en perill. I diuen, però com pot ser? Però si aquí a l'escola tothom parla en català, després al Parlament també parla en català i no sé què, no sé quantos. Dic, clar, però és que si no féssim això ja hauria desaparegut, saps? Llavors és una cosa que s'ha de reivindicar sempre, perquè molts cops diuen, és que s'està imposant i no guanyo res si parlo català. Dic, és que no és qüestió de guanyar o perdre, simplement és una llengua que representa una cultura, una identitat i s'ha de protegir. I jo molts cops, la gent quan pensa que defenso d'aquesta manera el català pensa que jo soc independentista o alguna cosa així. No. Dic, jo defenso el català perquè és una identitat i s'ha de protegir. I m'ha acollit a mi, per tant jo d'alguna manera he de contribuir a que aquesta llengua continuï viva, no? I bé, després aquesta visió que té la gent mercantilista, no? De les coses, si parlo català, què guanyo jo? Però és que no necessites que guanyis res parlant català. Ja aprenent català ja has guanyat molt, perquè és una manera de veure les coses, és una manera d'entendre les coses i varia molt en funció de cada llengua, no?
Llavors jo per això reivindico molt a la gent i els insisteixo a que parlin la llengua, perquè primer és una llengua que t'ha acollit, és una cultura que t'ha acollit, per tant és una manera de mostrar respecte parlant la llengua del país on estàs. I amb això no estic dient que no aprenguin altres llengües, però el que sí que s'ha d'aprendre és català, sí o sí. Antonio, i els teus orígens, una mica la teva... La meva mare aprenentatge al català? de Màlaga i el meu pare de Jaén. Molt bé. Abans t'hem preguntat que bé, el teu nivell de coneixement de català doncs, que era força bo, però tu deies que no era tan bo com t'agradava i una mica reconeixies que és perquè potser no se t'havia parlat prou, ¿no? Sí, pero ¿qué pasa? Que cuando estás rodeado de personas que te hablan en castellano, parlas castellano. Pero si te entiendes con personas que hablan catalán, tratas de entenderlo y hablarlo. Yo lo entiendo todo en catalán, pero me cuesta una mica parlar-lo... El que jo crec que s'ha de tenir en compte són les qüestions socials. A veure, si tu arribes aquí, a Catalunya, amb un entorn de persones procedents d'Andalusia, Extremadura, Múrcia, per exemple, i d'allà no surts mai, i no tens contacte, i tens una feina en la qual no tens contacte amb persones que parlin català, és molt difícil sortir del gueto. O sigui, per tant, a Catalunya hi ha 40 barris, al borde del estallido social. I això, si no s'agafa el toro per les banyes, tindrem problemes. Per què? Perquè són persones que estan patint una discriminació social molt greu i no tenen els serveis ni tenen les eines per tirar endavant. O sigui, el fracàs escolar, a on s'adona? En aquests 40 barris. A on s'adona el major percentatge d'atur? En aquests 40 barris. A on es dona el major percentatge de persones que no parlen català? En aquests barris. La qüestió social està lligada també. Jo, a lo que deia el company, aquesta triada que es fa a Catalunya, alguns sectors de la societat catalana fan de cultura, llengua, identitat, no la comparteixo. O sigui, la llengua no es pot... Primer, la cultura catalana pertany a la cultura mediterrània, segons la meva opinió, i no a la carolíngia. Per tant, la cultura mediterrània té a veure amb tot el Mediterrani, tots els països que el mar Mediterrani riega. Per tant, tenim compartits aquí que, per exemple, a Catalunya hi ha un problema de fons, per exemple, que és el rebuig, encara, el rebuig que una música, una dansa i un canto tan universal i tan important com és el flamenco, doncs encara hi ha persones que ho rebutgen. I el flamenco a Catalunya, doncs, des de l'any 1860, per recerques que hem fet des del taller de músic i ho puc demostrar, està present en famílies gitanes d'Hostafranc i que cantaven els mateixos pals que a Càdiz en català. Això se'n va anar diluint, etc. I com que es va diluir, això s'ha de reivindicar. Per tant, i la identitat és individual. La identitat col·lectiva homogènia fa que els països entrin en un procés dictatorial. O sigui, no hi ha una sola identitat a Catalunya. Hi ha moltes identitats, com a tots els països. I en els mateixos barris hi ha moltes identitats. I més ara, en un país on torna a rebre onades i onades de persones migrades, igual que va passar entre els 50 i els 70 del segle passat amb les persones del sud d'Espanya que vam arribar aquí. Per tant, hem de ser curosos a l'hora de plantejar aquest tema de que el català no s'usa al carrer. Els nens estudien català a l'escola, a dintre l'aula, i després al pati no. Bueno, això sí, és veritat, en alguns barris, en molts barris, però ara quina solució té aquest assumpte? Quina solució té? Perquè si no donem una solució que no sigui impositiva, estarem caient en el mateix que abans es feia enfront al català, que estava prohibit, etc. Ojo, i a més la contradicció o sigui, que el català es parli menys no té pas per què ser responsabilitat de la gent que parla castellà, perquè això és marcar amb el dit
a companys i companyes nostres, del nostre país, que són també tan catalans com nosaltres. No és català només el que parla català, sinó que és català tot aquell que està empadronado en Catalunya, perquè la frase de Pujol, tan famosa, que se la va copiar del PSUC, és català tot aquell que treballa, que viu i treballa a Catalunya. I una vegada en un debat amb ell li vaig dir: i si estàs a l'atur? Si estàs a l'atur no ets català. Doncs clar, és que cuidado amb aquestes coses. I la triada, identitat, llengua, cultura, no, la cultura catalana és diversa, la cultura i les identitats són individuals. Les identitats col·lectives a mi em fan mala peça al taler. És la meva opinió, respectant totes les opinions de tot el món, que sempre ho he fet. Bé, jo aportaré una mica la meva experiència. Jo em dic Puri Pinto i soc adoptant de la llengua catalana amb 17 anys. Jo soc nascuda a Catalunya i soc filla d'extremenys que van venir aquí a viure en els anys 50. Jo sempre em dic que pertanyo a una generació o a una de tantes generacions que no hem tingut l'immersió com a llengua lingüística, i per aquest motiu amb 17 anys vaig haver de fer el sobreesforç de fer-me amb la llengua catalana, perquè jo no sé si era conscient o no del fet que buscava una identitat, però jo em sentia en terra de ningú. Jo veia que els meus pares tenien uns orígens, que els sentien, i a mi em deien: i tu ets catalana, però a la vegada no tenia elements ni ingredients que formessin part de mi, d'aquesta cultura, i per tant vaig decidir d'alguna manera, a la valenta, fer el pas d'aprendre'l i adoptar-lo. Vaig fer filologia catalana i actualment ja porto 30 anys ensenyant llengua catalana als instituts. Aleshores, després d'escoltar-te tu, Lluís, molt interessant tot el que has dit, però jo m'atreviria a dir, crec que estaràs d'acord amb mi, que els discursos entorn de la llengua estan canviant. I afortunadament trobem nous ingredients que són força inclusius. Per exemple, ara mateix, igual que parlem de la sostenibilitat pel que fa al medi ambient, també podem parlar de la sostenibilitat d'un patrimoni humà. Podem parlar de defensa de la diversitat lingüística. Ara que actualment també s'estan defensant tantes diversitats arreu, en tants àmbits, que és absolutament necessari i humà fer-ho, també la diversitat lingüística és important. Jo crec que una mica el company Amsa ho feia una mica en aquest punt de vista. Visc en un lloc que té una llengua, i aquesta llengua, si jo no la parlo, si les persones que vivim aquí no la parlem, aquesta llengua està condemnada a desaparèixer. I penso que aquesta és la motivació. I la veritat és que quan compartim aquest punt de vista amb els joves, la veritat és que empatitzen bastant. I per acabar, reivindico el procés de l'adopció de la llengua. Nosaltres som exemples de l'adopció, i reivindico també el fet que es reconegui l'abandonament de la llengua. El que passa ara per ara, com molt bé deies, el poc benestar de la llengua catalana depèn més dels que la parlem i l'abandonem que no pas dels que encara no la parlen, perquè els que encara no la parlen, com que no troben contextos, com que no tenen interlocutors, no tenen prou possibilitat de posar en pràctica el català que ja saben. Nosaltres hem passat per aquest procés, hem sabut un català, l'hem tingut al cap, i gràcies a primers parlants que ens han creat contextos hem pogut fer aquest pas. De moment és el que volia dir, gràcies. De fet, jo crec que a Catalunya i als països catalans hi ha poca gent que sigui el que es diu de raça pura, no? O sigui, 100% catalana. Jo, per exemple, de fet, la meva mare no és catalana, ve de Castella i Lleó. El meu pare sí, i també hi ha molta gent que és d'una part catalana i una part no. Jo el que volia explicar és una mica el per què la plataforma ha convidat aquí a aquesta tertúlia, és parlar una mica amb el lema que té la plataforma, que és el català, llengua comuna, explica una mica el que esteu dient. Des de fa uns anys ha arribat molta gent del rest de la península ibèrica, però també arreu del món. I als països catalans es parlen 300 llengües. Cadascú a casa seva parla la llengua que vol, però la que cohesiona i la que fa, diguéssim, pinya entre tots és la llengua catalana. I no s'ha de perdre, perquè si no, no hi haurà cohesió en tots els països catalans. I de punta a punta, evidentment, hi ha altres llengües. Principalment, en el Principat tenim el castellà, a la Catalunya Nord el francès. Però si perdem, com ha dit el Lluís, si perdem la llengua, perdem la nostra cultura i perdem la nostra essència. I una cosa que volia comentar del que ha dit també el Lluís, que és molt interessant, és que els que adopten la llengua
no perdem la nostra llengua d'origen. El que fem és compatibilitzar la llengua d'adopció amb la llengua d'origen, perquè adoptar una llengua és establir amb la llengua adoptada el mateix nivell d'afecte, el mateix vincle afectiu que tu ja tens amb la llengua materna i no el perds mai. L'únic que sí que fem és gestionar les llengües que parlem de tal manera que cap d'elles no interfereixi en la vitalitat de l'altra. Per tant, jo soc conscient que afortunadament la meva llengua materna, que és el castellà, té una molt bona vitalitat i per tant el que faig és parlar-la en àmbits que no fan malbé la vitalitat de la llengua catalana, que sí que està ressentida. I d'això en diem una gestió lingüística sostenible, que és prou interessant i prou fàcil d'entendre perquè tothom parli totes les llengües que coneix. I a més, el que m'ha sorprès molt que has dit és tu que vens a casa d'origen castellà, o sigui, a casa teva parles castellà, hagis arribat a ser filòloga catalana. Sí, a veure, amb els meus pares sí, però jo soc castellanoparlant, o sigui, la llengua materna dels meus fills és la meva llengua d'adopció, perquè en un determinat moment vaig veure que vivint a Catalunya de la manera com amb l'ambient amb el que vivien, si jo volia que tinguessin garantit el domini de la llengua catalana, l'havien de tenir com a llengua materna. Perquè com a llengua familiar continuen tenint el castellà. Aleshores, d'alguna manera, doncs... No hauria de ser contradictori, és que... No és contradictori. Tenim un problema, o sigui, si no reconeixem que tenim un problema de visió de la realitat, doncs sempre estarem igual. O sigui, no sé per què és dolent parlar castellà a Catalunya, no sé per què. O sigui, jo no ho entenc, però si a mi m'ho expliquen i em convencen, doncs potser sí que acabo convençut de que és un problema. Si parlo anglès no és cap problema. No és cap problema. O sigui, si canto en anglès, perquè jo em dedico al món de la música, des del taller de músics fa 42 anys, quan els grups que es munten allà mateix les seves canten en català o canten en anglès, no significa cap problema a l'hora de contractar determinats promotors o ajuntaments, etc. Si canten en castellà és un problema. Llavors estem fent malbé una convivència que no l'haurien de fer malbé. I això no té res a veure amb la política. Si no separem la llengua de la política, estem fotuts, O sigui, simplement entrarem en una disbauja i en un sistema laberíntic d'enteniment que no ens convé a ningú. Vull dir, que no ens convé a ningú. Jo soc nascut a un poble petit d'Andalusia i jo soc andaluño. O sigui, jo tinc una identitat mesclada, que és la pròpia identitat andalusa, que està mesclada d'entrada ja, des dels naixements de lo que és el territori andalús, i tinc una identitat que és catalana. Per això soc andaluño. I també la identitat catalana està feta a base de moltes capes que es van superposant, perquè des d'aquí s'ha viatjat, els catalans hem sigut els primers que hem tingut negocis a Cuba, quan Cuba hi ha Filipines, i hem viatjat molt, etc. I per tant, només per raons de veïnatge, és inviable la no contaminació a Catalunya, si és que es pot dir així, la no contaminació del castellà, és inviable per raons de veïnatge. Tenim aquí al costat, a l'Aragó, que es parla castellà, i tenim aquí al costat també a València, que molta gent de València ara està canviant una mica, doncs parlen també com a primera llengua el castellà. Llavors, si entrem amb el tema de que el problema del català és el castellà, malament. I quan diem 300 llengües, el que ets de la Plataforma per la Llengua, jo soc soci de la Plataforma per la Llengua, i he col·laborat i col·laboro en moltes coses. Molt bé. Doncs, 300 llengües, sí, però hi ha dos principals. Si no reconeixem que hi ha dos de principals, no anirem enlloc. I aquestes dues principals s'ha de cuidar la que està en perill, que és el català. D'acord, amb això estem d'acord, però no es pot fer en contra. Per exemple, en el meu cas, jo tinc dos fills, els meus fills només, des que van néixer, només els parlo català. Només. Bueno, ja està, però ojo, quan jo vaig... Jo soc més gran que tu, d'edat, i tampoc hi havia immersió lingüística en res, el català estava prohibit a l'any 64 a Catalunya, encara que ja sortien algunes revistes, etc. Ja es va muntar, em sembla que Òmnium, ja existia, etc. Bueno, quan jo
que vaig començar a treballar en una bodega a prop de Sant Andreu, parlava català, al principi no el parlava com ara. La gent que parlava català, que venien a comprar, es reien de mi. Els catalanoparlants es reien de mi i jo els deia, vostè rigui, que jo, quan sàpiga igual que vostè parlar català, estaré en igualtat de condicions de trobar feina, d'anar endavant, etc. Però es reien dels que no sabien parlar català com ells. Ojo, que això encara n'hi ha alguna rèmora en aquest sentit. I per altra banda diré, no crec que ja no parlaré més, diré que a mi m'ha importat molt sempre la qüestió migratòria i he escrit algun assaig, Catalunya serà impura o no serà, per exemple, ara he tret una novel·la, La vida no regalada, i parlo d'aquestes coses. No s'estigmatitza a la gent que viu als barris rics per no parlar català. En aquests moments i fa anys, m'he dedicat a passejar molt, perquè m'agrada molt passejar per Barcelona, i no solament amb els barris on he viscut, sinó en altres barris, per les zones riques, i no diré els barris, no vull marcar els barris, es parla molt més castellà que català. I en cognoms, perquè veig sortir a la gent del bloque i després accedeixo, li demano permís al portero o al conserge, i accedeixo i miro els cognoms, són catalaníssims. No n'hi ha ni una Z enlloc, i no parlen català, que és la gent, perquè la burgesia catalana va apostar pel cop d'estat, no fotem, La guerra civil espanyola no és una guerra d'Espanya contra Catalunya, és una guerra de classes, i a partir d'aquí la burgesia catalana deixa de practicar el seu idioma propi per parlar l'idioma dels guanyadors, perquè es van acoplar i es van adoptar als guanyadors, i això és cert, i s'ha de dir, i puc dir els cognoms de moltíssimes famílies catalanes de molt renom i de molta importància, que si haguessin tingut una altra actitud davant aquest fet, un altre gallo cantaria en relació a la llengua catalana. I per últim, i deixo la cosa aquí, és com fem perquè en l'espai públic es parli català si no és a base de multes, imposicions, etc. Com ho fem? Com obliguem a un grup de persones que estan aquí a les Rambles, que estan parlant castellà, a dir-los, no, escolti, vostè ha de parlar català. Com ho fem? Amb policies, amb Mossos d'Esquadra? Aquest és el quid de la qüestió, perquè sí, està en minoria, d'acord, va en retrocés la llengua catalana. Bueno, analitzem les qüestions socials que he dit abans, perquè si no les analitzem, llavors hem de posar policia lingüística. Ja està, no passa res. Però vinga, siguem valents i fem-ho. A veure quina resposta trobem. A veure qui és capaç d'anar al barri de Sant Roc i anar a Bellvitge i a la ciutat satèl·lite de Sant Ildefonso de Cornellà a dir que la gent parli català. A veure qui és capaç d'anar-hi allà. Que vagin, qui sigui capaç i sigui valent allà, que ho faci. Lluís, ens ho estàs posant molt difícil perquè estàs parlant de moltes coses alhora. I amb moltes de debò que estem molt d'acord. Encara que no ho sembli, que passa ara nosaltres bàsicament parlàvem més dels hàbits lingüístics i evidentment... Sí, per favor. Abans has comentat el tema d'identitat. Jo quan parlava de tema d'identitat no em referia a identitat com una cosa excloent. O sigui que avui en dia vivim en una societat que tenim identitats múltiples. Tu mateix has comentat, tens identitat andalusa i catalana. L'has barallat en una sola, que es diu Andalunya, però bé, exacte, però vull dir, avui en dia la gent té diverses identitats, per tant jo no hi veig un conflicte. I el tema de que comentaves que hi ha com una contraposició entre català i castellà, jo no ho veig així. De fet, si català no es parla en Catalunya, on es parlarà? I llavors, clar, es veu com una certa amenaça al castellà. Per què? Perquè és la llengua que, si no es parla català, es parla castellà. Si hi hagués anglès, seria l'anglès l'amenaça. Però no en sentit negatiu que s'ha d'eliminar el castellà o català. L'amenaça de les llengües al món és l'inglès. Al món. Però la qüestió és que català és una llengua molt petita, és que només parlen 7 milions de persones que hi ha, no 7% en parlen català. I d'aquests 7 milions de persones que parlem català, normalment, quants venim de fora de Catalunya? La meitat. Sí, però és que aquest no és... Més de la meitat, Antonio, llavors hem d'estar contents, home. Sí, però és que aquest no és el problema. Sí, però la qüestió és que s'ha de parlar, perquè si no es parla desapareix. Exacte. Jo volia... Plataforma per la Llengua fa una feina enorme en aquest sentit. Una cosa al fil de lo que ha dicho Lluís.
jo he anat a darrere de 2 Mossos d'Esquadra i no parlaven català, parlaven en castellà. Ni un no parla. Bueno, l'1%. La qüestió és això, o sigui que si tu el que vols que la... O sigui, jo quan parlo català, no és que jo sigui super catalanista i vol defensar català, no, simplement jo quan parlo català ho faig en sentit de que li estic donant una corda a una llengua que pot desaparèixer. O sigui, jo no és que sigui super fanàtic de la llengua catalana. De fet, m'allunyo de tota aquella gent que és molt així estricta en aquest sentit. No. Jo simplement parlo català perquè vull que és una llengua que no desapareixi. No, I jo vinc d'un país que tenim 9 llengües oficials i no tenim cap conflicte. Perdona, jo parlo català per exercir la meva llibertat. Ja està, no parlo català perquè pensi que desapareixerà, perquè jo, ara ho dic aquí al Ràdio Rambles, el català no desapareixerà, mentre hi hagin 10 persones que segueixin parlant-lo. I s'estendrà i s'estendrà. Mentre més èmfasis fem en que desapareixerà, al final ens ho creurem i desapareixerà. El català està millor ara que fa 50 anys. Bé, de totes maneres, jo no és per res, aquí crec que de lingüistes experts aquí Tu no en és? soc cap, no en soc cap. No, tu sí. En soc cap. No, disculpa. I Filòloga, no venim filòloga. aquí, no, el debat, un debat és aportacions d'idees, riquesa d'idees, i agafant una de les que tu has dit, jo crec que fem un mal favor plantejant un conflicte entre el català i el castellà quan nosaltres som el viu exemple que aquest discurs no és un discurs ni positiu ni real. Nosaltres som el viu exemple que això no és el discurs. Si nosaltres reforcem aquest discurs d'enfrontament entre el català i el castellà, no sé a qui li estem fent el favor, jo no he però no fet això, nosaltres. Jo no he fet. No, però no estem... A veure, no és una qüestió... Ell, quan ha fet la pregunta, és de dir com has fet la conversió d'una llengua a una altra, etc, perquè la realitat és que vivint a la llagosta com jo vivia, amb una família castellanoparlant, amb una escola sense immersió, la pregunta és com des del teu castellà vas poder fer-te en un entorn on poder parlar català. I una altra cosa, vull comentar. El problema del català, evidentment, no és el castellà. El problema del català és abandonar el català. Aquí és on de marcar la qüestió. I per què l'abandonem? Per què aquesta confluència que no fa falta quan l'únic que fem abandonant la llengua és deixar de crear contextos, situacions on les altres persones puguin aprendre el català com nosaltres 4 l'hem après. Aquesta és la qüestió. I és una qüestió bastant concreta, perdona. Em sap molt de greu entrar en aquest debat perquè ens queden 2 o 3 minuts ja per acabar. Simplement agrair-vos des de la Plataforma per la Llengua que jo assistit en aquest debat aquí a Ràdio Rambles i que la llengua és viva i serà viva sempre. Només, com queden 2 o 3 minuts, una frase cadascú per anar acabant. Què és per vosaltres la llengua i com la utilitzeu? Per mi la llengua no pot ser mai una eina de confrontació. Per mi la llengua és la preparació per després fer l'amor. Subscric totes les paraules que acaba de dir el Lluís perquè cap de nosaltres ha plantejat ni conflictes, ni baralles, ni res. Jo el que sí que crec és que la llengua, com tot en la vida, els discursos a favor de la llengua evolucionen i és bo que evolucionin i és bo que parem l'orella i parem atenció a les necessitats i en els arguments que necessita el futur i sobretot el jovent. Hi ha arguments que afortunadament estan caducats. Bé, per mi la llengua és un element de cohesió i un punt d'unió. I jo que vinc d'una cultura diversa i n'hi ha moltes altres nacionalitats i jo sempre he defensat la idea de que tots nosaltres que no tenim com a llengua materna català ni castellà hauríem d'utilitzar per comunicar-nos entre nosaltres el català perquè és l'única manera de mantenir-la viva. Yo quiero agregar que yo parlo más o menos el català, però els meus fills parlen el català i el meu net parla en català. Hem avançat molt. Sí, senyor. Abans d'acabar, una pregunteta al Hamza. El teu origen, quin és? De Pakistan. Molt bé, doncs parles molt bé el català. Quants anys portes aquí? Porto 19 anys ja aquí. Déu-n'hi-do, Fins i tot ja m'ofenc quan em diuen que parles molt bé el català. Evidentment, disculpa,
parla la seva llengua, tampoc no cal que l'avaluem, vull dir, està bé, parla la seva I llengua, tant. també, vull dir, clar, és que aquest és un hàbit que tenim, no?, de valorar, Sí, d'avaluar això també tens i de raó. dir, i això no cal, o sigui, la gent, perquè què passa? Que si una persona comença a adoptar-lo, comença a parlar-lo, i Exacte. evidentment els primers dies, com ell deia, no el parla tan bé, per això, si et sents valorat, si et sents avaluat, això refreda, desencoratja. Aquest és un dels hàbits que més desencoratgen a l'adopció tant. lingüística. I perdona que ho dic, No, t'ho comenti, però i tant. és que és així. Hem d'acompanyar, hem d'animar, hem d'assessorar, hem de compartir la llengua, sempre perquè els nostres conciutadans també l'aprenguin, perquè també és la seva llengua si ells ho volen. Doncs Sí. repeteixo, donar-vos les gràcies. Sí, digues. Jo estic d'acord amb el company quan diu que la llengua és un element de cohesió, però per mi l'element de cohesió més important és que no hi hagin desigualtats socials en un país com Catalunya. Totalment. Les desigualtats socials descohesionen i l'atur descohesiona, etc etc. Em sap greu perquè aquest debat podria durar hores i hores i hores. Home, Torno i a tant. donar-vos les gràcies en nom de la Plataforma per la Llengua per haver assistit en aquest programa aquí a Ràdio Associat, a Ràdio Rambles, a la Mercè, a Ràdio Associat, que formen 7 ràdios, i espero que seguiu gaudint tots de la Mercè, d'aquestes festes que duren fins diumenge, i de Ràdio Rambles i de Ràdio Associat a la festa. I que aquests dies no plogui molt, perquè si plou la música Moltíssimes se'n va gràcies. en l'aire. I dir-vos una cosa, visca la Mercè. Visca I la tant que sí. Mercè. Visca. Moltíssimes gràcies per la invitació. Gràcies. Set ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Associat, veus unides.